Bueno, yo creo que es una reunión importante, que es la primera. Yo, desde luego, vaig dir des del principi que aniria a totes les reunions possibles perquè n'hi ha 3 milions de valencians que en aquests moments estan vivint en una situació de dramatisme. I, per tant, per ells hi ha que arribar a un acord ràpidament. Hem de fer un govern sòlid, progressista, que dona resposta a les tres crisis que viu el país, que és la crisi territorial, però sobretot la crisi econòmica, la crisi social, la crisi política. I això és el que es tracta, no? Democràcia en honradesa radical, nou model productiu i la capacitat, de, per tant, de buscar fórmules de que els valencians i valencianes tinguin treball i, finalment, que hi hagi igualtat. La desigualtat ha crescut d'una manera enorme i per a mi és la preocupació màxima i per això el gir social que ha de donar el nou govern.